Legítim de Catalunya va sorgir després de la celebració de les eleccions del passat 27 de setembre de 2015. Uns comicis que van registrar la major participació de la història, amb més del 70% dels votants, i que va donar una majoria parlamentària independentista compromesa i amb el mandat expressat pels seus vots de culminar democràticament el procés sobiranista. Catalunya viu un moment crucial per al seu futur polític i social. Les operacions de la Guàrdia Civil d'aquests últims dies escorcollant impremtes, magatzems, mitjans de comunicació privats, empreses de correu postal i la Fiscalia cridant a declarar més de 700 alcaldes i alcaldesses catalans han culminat avui creuant una línia que mai hauríem d'haver creuat, entrant impunament a les seus oficials del Govern de la Generalitat i detenint treballadors públics i alts càrrecs. El govern de l'Estat espanyol, sense cap empara legal, ha suspès de facto l'autonomia de Catalunya amb l'únic objectiu d'intentar aturar el referèndum convocat el proper 1 d'octubre. Amb l'excusa de no permetre que la ciutadania catalana es pugui expressar a les urnes, ha decidit utilitzar qualsevol mitjà per instal·lar un estat de setge i de por a Catalunya. Una por que els catalans ja fa temps que hem abandonat per substituir-la per la fermesa, la serenitat i el compromís. No ens espantaran! Drets fonamentals com la llibertat d'expressió i la llibertat de premsa han quedat greument retallats per un govern estatal que no dubta en fer servir tot el seu aparell per fer callar els catalans. Davant d'aquests atacs directes i contundents, els veïns i veïnes dels nostres pobles i ciutats condemnen i rebutgem l'actitud del govern espanyol i diem ben alt que no deixarem de reivindicar les urnes i el nostre dret a decidir lliurement i el nostre futur polític. Que sortirem al carrer per deixar clar que no ens arronsarem i que la Unió Europea i la comunitat internacional no poden mirar cap a una altra banda. I a ells els interpel·lem. El que està vivint Catalunya no ho viu cap estat europeu. Nosaltres defensem la democràcia i ho fem de forma pacífica i cívica. Ha arribat el moment, serens i tranquils, però ferms i decidits, no acceptarem el retorn a èpoques passades. És el moment d'implicar-se, de sortir al carrer, de sumar clavells, somriures, cartells i pancartes plenes d'alegria i d'esperança. Ha arribat l'hora, davant de cada amenaça, els oferirem fermesa i un somriure. Davant de cada atac els oferirem cançons i resistència pacífica, perquè la nostra determinació està en el vot que dipositarem cada un de nosaltres el proper dia 1 d'octubre. La nostra força està en defensa avui allò que els d'ahir no van poder i que des de demà ens agrairan eternament. Van començar votant i acabarem votant. Visca Catalunya! Caldi,
presència ha de ser continuada. No farem masses concentracions més a Tarragona. La lluita ara la tenim a Barcelona. Si fem alguna, ja us convocarem. Però preparem-nos per fer una resistència pacífica i continuada en el temps. Hem d'anar a Barcelona a rellevar els companys que estan allà, perquè serà una resistència molt llarga. Cada dia hem de sortir cotxes a Tarragona, de Tarragona cap allà, per donar suport als nostres companys i anar-los rellevant a la vigilància de les nostres institucions. Donem paraula a Marc Romà del grup municipal d'Esquerra Republicana. Moltes gràcies. Mireu, ara nosaltres acabem d'arribar a Barcelona i el que hem vist a Barcelona és acollonant. Hem vist la gent, una revolució democràtica, una defensa de les llibertats, amb l'única arma de la pau, de la convivència, de la il·lusió. I arribem a Tarragona i trobem una cosa encara més bèstia. Us trobem a vosaltres, decidits a lluitar en defensa de les nostres institucions i del nostre futur. Això demostra molt clarament que avui ha començat la independència. Us volia dir una altra cosa molt important. Molt important. Demà al matí, molt a prop d'aquí, a Palau de Justícia, començaran a declarar alcaldes imputats per motius polítics. Els hem d'acompanyar, els hem de fer arribar el nostre escalf, la nostra solidaritat. Ells són alcaldes valents, no són ni por amigues ni s'amaguen. Per acabar, una tercera cosa. Serà molt dur a partir d'ara, però només depèn de nosaltres. Depèn de nosaltres la nostra fermesa, la nostra convicció i la nostra alegria. I us asseguro una cosa, amb convicció, amb fermesa i alegria no hi ha repressió que la guanyi. I el dia 1 votarem i guanyarem. Després d'entrar a les impremtes, després de tancar-nos les webs, després de querellar-se i incitar a declarar a 800 alcaldes de Catalunya, avui han entrat a la institució més preciada que és el nostre govern. Han entrat a la institució més preciada que és el nostre govern i han detingut a gent treballadora d'aquí. Avui s'ha consumat el cop d'estat. Com en els temps de Franco. Estem tornant a l'època més fosca de la història d'aquest estat. Jo us dic, però, que hi ha una cosa que no la saben. Ells poden tenir les armes i els vaixells atracats aquí o atracats al port de Barcelona i la Guàrdia Civil i la Policia Nacional. Nosaltres tenim a la gent i vosaltres heu d'estar al nostre costat igual que hem estat nosaltres a la vostra. El Parlament ha fet la seva feina, el govern està al vostre costat i a partir d'ara hem d'aguantar. Ho aguantarem tot, amb
amb un somriure, amb esquena ampla, i com diuen a la colla, pit, collons amunt. Independència. Bé, per no allargar més els parlaments aquests, no insistiré en el que hem vist avui, el lamentable espectacle que han dut a terme les forces repressores de l'estat espanyol. El que hem vist ha estat realment horrible, però no és res nou en cap cas. És la mateixa, exactament la mateixa estratègia de guerra bruta que van fer servir amb els gals. La mateixa guerra bruta que van fer servir quan van il·legalitzar partits. La mateixa guerra bruta que van fer servir quan van tancar diaris. Això és l'estat espanyol. Demofòbia i repressió. Li diguin PP, li diguin PSOE o li diguin Ciudadanos. Això és el que és Espanya. Ara mateix ja no estan en joc només els nostres drets nacionals. Ja no estan en joc només el nostre dret d'alliberament nacional. Estan en joc els drets democràtics més fonamentals. Ara mateix està en joc la llibertat d'expressió, la llibertat de participació política. I hem de marxar d'aquest estat per poder construir una república realment al servei de les classes populars. I tothom ha de tenir ben clar que en aquesta construcció les dones